Hola, som el Marc Serra, l'Helena Izquierdo i la Marina Izquierdo i som els directors d'Hora Punta. La nostra motivació per participar al Subtraveling és bàsicament tenir una excusa per fer un petit projecte, en el nostre cas d'animació, i a més, que és el quart any que ens presentem, llavors ja és com una tradició juntar-nos a veure què fem i com ho fem, i crec que això és el que ens fa participar cada any. El transport públic a un certamen de curtmetratges com el Subtraveling em sembla molt positiu perquè el transport públic és una cosa que tothom o quasi tothom ha experimentat en la seva vida i llavors té un punt de connexió per tothom i surten històries molt diferents, així que és interessant perquè dona molt de joc com a espai. Malgrat les circumstàncies actuals, ens agradaria destacar la gran participació que hi ha hagut aquest any per part de la gent i també les facilitats que ha donat al propi TMB perquè la gent pogués realitzar els seus curts gravant en llocs públics. Què aconsellaríem a algú que es vulgui presentar al pròxim Subtraveling? Doncs ganes de passar-s'ho bé i de realitzar un curt i veure com és fer-lo de principi a final sense que importi tant potser el resultat. Perquè la gràcia d'aquest concurs és que s'hi apunta qualsevol cosa.